Bon vespre. En plena polèmica sobre la supervivència dels quiosques estranc, avui Vetres Notícies ha tingut accés a l'informe que desautoritza 3 dels 6 bars de la platja de Campos. Aquesta decisió del govern és ferma. Alguns dels quiosques afecten la degradació natural del parc natural i també els hàbitats i espècies dels llocs d'aquesta zona. Alerta del retrocés de la franja d'arena de la platja d'Estranc, més acusada a la zona propera a les Covetes. El Partit Popular, en canvi, diu que eliminar quiosques és una decisió ideològica que va contra el turisme. Amb quiosques a Sense, la temporada turística augura una gran oferta de feina i també per als joves. A Eivissa, per exemple, 24 empreses cerquen un milenar de treballadors. Dijous els candidats tindran entrevistes exprés, però abans els han donat les claus per presentar un bon currículum. Les empreses també valoren que els candidats tinguin lloc allà on viure. Ya sabes, con los alquileres muy caros, no viene la gente a trabajar aquí, entonces es más difícil encontrar un piso. Entonces la gente, ahora los empresarios están desesperados para encontrar los trabajadores. L'exrector de la parròquia de Sant Sebastià de Palma ha estat jutjat avui, acusat de presumptes abusos sexuals a un escolar. La fiscalia demana una condemna d'un any i 3 mesos de presó, però el religiós s'ha negat les acusacions. El cas ha quedat vist per a sentència. Un brot d'hepatitis aguda infantil manté en alerta la comunitat sanitària. A les Illes Balears no se n'ha detectat cap cas, però a Espanya ja se n'han diagnosticat 13 entre menors de 16 anys. Un d'aquests joves ha necessitat un trasplantament de fetge. I el Museu del Calçat i de la Indústria d'Inc aspira a ser considerat el millor museu europeu de l'any. Els seus responsables defensaran la candidatura la setmana que ve a Estònia. Competeixen amb altres 60 espais del continent. I quan ja s'han superat el dormesor de l'inici de la invasió russa a Ucraïna, continuen els actes de solidaritat amb el poble ucraïnès. Aquests cabells i sentiu són Ben Trempats, un dels 20 grups i artistes, com també són Xanguito i el Mallorca, que demà protagonitzaran el Teatre Principal de Palma en concert per la pau. Tota la recaptació es destinarà a la Creu Roja d'Ucraïna. El temps d'esports, bon vespre. Rafael Nadal torna a les pistes. El tenista balear participarà la setmana que ve en el Masters 1000 de Madrid. Ha estat un mes de baixa per una fissura a una costella. Diu que no arribarà al torneig amb una gran preparació, però que la il·lusió de jugar a casa pot amb tot. El Mallorca ha començat a preparar avui hora baixa la visita de diumenge al Camp Nou. En el partit contra el Barça, Javier Aguirre tindrà la baixa segura de Morici per sanció. Veurem si Jaume Costa recupera temps de la seva lesió i si Baba, amb 4 targetes, juga o no. El Palmer Palma recuperarà demà el partit que té ajornat amb l'Estudiantes. Guanyar a la pista del segon classificat suposaria una passa importantíssima cap a la permanència. I pel que fa al temps, molt bon vespre, avui hem continuat amb aquest ambient molt tranquil, amb temperatures que han arribat a superar els 25 graus i molt de sol, sobretot durant la primera meitat del dia, perquè a partir de migdia hem anat notant la incorporació de la calitja, bastanta càrrega de pols en suspensió que tenim a hores d'ara, i que ha de tenir continuïtat un parell de dies, i demà, a més, s'assumaran aquests núvols mitjans i alts que faran que l'ambient en general quedi bastant més carregat i enterbolit. Després en donarem els detalls.